Seguirem treballant per mantenir i reforçar el nostre estat de dret democràtic i social i per avançar cap a una nova relació amb Europa, convençuts que podem comptar amb la vostra confiança i el vostre suport quan calgui defensar la nostra identitat i el nostre dret a viure en pau i llibertat. Visquen els coprínceps, visca Andorra! En votant la loi sur l'échange des informations dans le domaine fiscal en septembre dernier, vos représentants ont montré quoi? Vos représentants ont montré que l'Andorre était un pays solide. Solide. Vive la France! Vive l'Andorre! Visca Andorra!